fa un any vam vindre a explicar que volíem iniciar una prova pilot al Montseny, ja que feia molt temps, anys diria jo, que els alcaldes, la població, ens demanaven resoldre un problema greu, ja que teníem totes unes zones del Montseny que en unes èpoques a l'any, que ara s'apropen, el tema de bolets, castanyes, neu i altres èpoques a l'any, feia que el Montseny en uns llocs concrets es desbordés i ens demanava, com deia abans, buscar una solució. En aquell moment es va creure oportú fer una prova pilot, que va ser una sorpresa, perquè bàsicament nosaltres la plantejàvem com creant uns aparcaments dissuasoris perquè la gent que arribava al Montseny pogués deixar el vehicle, i durant tres caps de setmana vam posar un servei d'autobús per portar la gent al seu destí, sobretot a la zona de Santa Fe, que és on volia anar. I com deia, la sorpresa ve perquè vam detectar que una gran part de la gent que ens venia en transport públic. Aquella prova va sortir molt bé, així ens ho va reconèixer també el territori. Vam col·laborar molt amb Mossos d'Esquadra, en trànsit, que ens van ajudar a que fos un èxit, i ens vam emplaçar a que d'aquí un any tornar-nos a trobar per veure si podíem avançar amb aquesta prova. La veritat és que crec que hem avançat tant que a part de fer-ho, de tirar endavant aquest projecte al Montseny, també el tirarem endavant al Parc de Sant Llorenç. Al Montseny farem dues rutes, una que sortirà de l'extensió de Renfe de Sant Celoni, la cruïlla BB-5114, cap a Mosqueroles i Fontmartina, i l'altra que sortirà també de l'estació de Renfe de Sant Celoni, la mateixa cruïlla, la BB-5114, cap a Campins i Santa Fe del Montseny. I a Sant Llorenç farem una ruta que sortirà des de l'estació de busos de Terrassa, que és Terrassa Nord, passarà per Matà de Pere fins a Coll d'Estanalles. Aquests farem set vegades al dia, de les quals quatre quedarà a Coll d'Estanalles, però tres arribaran a Mura i Talamanca. Els bitllets senzills són vàlids per tot el dia, com deia abans, per pujar i baixar de l'autobús tantes vegades com l'usuari desitgi, a un preu de 2,20 euros al dia i gratuït pels nens fins a 12 anys. L'objectiu és, l'ideal, és deixar el cotxe a casa. Pensem en una persona que viu al centre de Barcelona. Doncs podrà agafar el tren, apropar-se fins a Sant Celoni i allà podrà agafar el bus i anirà a qualsevol punt cap a Santa Fe del Montseny, però podrà fer diferents parades i canviar diferents punts. Si parlem de Sant Llorenç, doncs podrà arribar fins a Terrassa Nord i allà també agafar aquest bus, pot anar fins a Coll d'Estanalles, allà a Coll d'Estanalles fer una caminada, per dir alguna cosa, de dues hores, tornar a Coll d'Estanalles, tornar a agafar el bus, anar fins a Mura o a Talamanca, dinar i tornar cap a casa. Això podrien ser dues rutes, una a cada parc. Bé, tu pots agafar els ferrocarrils a la plaça Catalunya, a Provença, a Gràcia, a Montaner, a Sarrià, etc. fins a arribar a Terrassa, i quan sortiràs de l'estació, per tant, pràcticament tota la ciutat de Barcelona, jo crec que queda molt ben connectada amb aquests parcs naturals d'excel·lent qualitat, i per tant, jo diria que gairebé qualsevol ciutat de Barcelona, que evidentment pot estar en un altre barri, però es pot connectar fàcilment amb la línia de ferrocarrils, doncs arribarà a Terrassa, agafarà l'autobús per anar fins a peu de muntanya, a peu de parc. És ben bé així. És també un objectiu compartit, que el transport públic és una prioritat per totes les administracions públiques del país. I aquest objectiu de que el transport públic sigui
el medi dominant pel transport de les persones al nostre país és un objectiu que l'hem d'anar assolint mica en mica i anar assolint en diferents fases i en diferents etapes en cada un dels àmbits de la vida en els que això és possible. Aquella idea de dir eduquem-nos i eduquem a la societat en l'utilització del transport públic, amb aquesta idea de dir com més oferta disposem, més capacitat tenim de fer veure a la gent i a nosaltres mateixos de que el vehicle no és imprescindible i de que podem fer moltíssimes coses, no totes, està clar, però moltíssimes coses i cada vegada més. No? Clar, una altra cosa molt important és que s'utilitzarà amb el bitllet integrat. És a dir, per tant, la gent sortirà del tren, pujarà a l'autobús amb el mateix bitllet, és com un transbordament, per tant, és una oferta realment econòmica, i que a més està totalment integrada en la política de transport públic que estem desenvolupant entre tots.